Ser valent és important, però hem de fer cas als pares. Hi havia una vegada un pare i una mare que tenien un fillet tan petitet, que li deien en Patufet. Un dia, la mare estava fent el dinar i quan ja ho tenia tot a punt per coure l'olla, es va donar compte que se li havia acabat el safrà. En Patufet, que estava per allà, i va sentir com la mare s'exclamava, va dir: «Mare, si no hi ha safrà, ja us el puc anar a buscar?» La mare, escandalitzada per aquesta idea, li va contestar: «On vols anar tu tan petit? No veus que com ets tan petitó la gent no et veuria i et podria trepitjar?» En Patufet va exclamar: «Mare, jo vull anar a buscar safrà i aniré cantant així, encara que no em vegin, em sentiran». Després de molt fer-se pregar, la mare va acceptar i li va donar un dineret per anar a buscar safrà. D'aquesta manera, en Patufet va sortir al carrer i es va dirigir cap a la botiga carregat amb el diner i tot cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Quan va arribar a la botiga, tot content d'haver-ho aconseguit, va entrar i va demanar un dineret de safrà. El botiguer, que sentia una veu, mirava per tot arreu, però no veia ningú. «Ei, que no em veieu? Vejam si em despatxeu un dineret de safrà». El botiguer va tornar a mirar i, de sobte, va veure un dineret que es bellugava al terra. Va agafar el dineret i en el seu lloc hi va deixar una paperina de safrà. En Patufet va sortir de la botiga i va tornar camí cap a casa. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent que anava pel carrer anava veient una paperina sola cantant i s'amagava pels portals. Què era això? Quan va arribar a casa seva, la mare no s'ho podia creure. En Patufet havia anat sol a comprar el safrà i ho havia fet prou bé. Quan en Patufet va demanar-li per portar el dinar al pare, que estava treballant al camp, la mare li va dir que no. El cistell pesava massa i l'hora era massa lluny. Però en Patufet no va callar fins que al final ho va aconseguir. I en Patufet va carregar el cistell del dinar i se'n va anar a buscar son pare i pel camí anava cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. La gent del poble, espantada en veure passar un cistell tot sol que cantava, s'amagava dins de les cases. En Patufet va anar caminant fins que va sortir del poble. Quan ja portava una bona estona caminant, estava força cansat i de sobte va començar a ploure. Llavors, en Patufet va córrer i es va amagar sota una col prou gran. Al cap d'una estona, un bou que pasturava per allí va veure la col i se la va menjar. I sense adonar-se, també es va menjar el pobre Patufet que era sota amagat. Quan el pare d'en Patufet va arribar a casa i la mare li va preguntar pel seu fillet, aquest va dir que no l'havia vist i que a sobre no havia pogut dinar ja que ningú li havia portat el cistell. Llavors, el pare i la mare es van començar a preocupar perquè s'estava fent fosc i el Patufet encara no havia arribat a casa. Què farem? On serà el nostre fillet? Tenim que sortir a buscar-lo. Van decidir sortir i van trobar el cistell que el Patufet portava. Aleshores van començar a cridar: «Patufet, on ets? Patufet, on ets?» El Patufet, que els va sentir al cap d'una estona, va contestar: «A la panxa del bou, que ni neva ni plou!» Però els pares no el sentien. «Patufet, on ets, Patufet? A la panxa del bou, on no neva ni plou!» De sobte, els pares van sentir la seva veueta i van saber on era. Però com el podien treure de la panxa del bou? Llavors, el pare del Patufet va tindre la idea de donar menjar al bou. I més menjar, i més menjar, i més menjar. I el bou es va anar inflant, inflant, inflant. Tant i tant es va inflar de menjar que al final el bou es va tirar un pet i en va sortir en Patufet. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.